Els Toms de la plaça del Blat tornaran a posar a prova diumenge a la perícia dels traginers en la 40a edició dels Tres Toms de Bages de la seva recuperació. És un dels moments destacats i més espectaculars, una trobada de carros i cavalleries consolidada i que, tot i que aquest diumenge s'han programat fins a 8 festes dels Tres Toms arreu de Catalunya, manté una capacitat de convocatòria que aplegarà a la capital de l'Alcamp unes 300 cavalleries i un centenar de carros. Públic a banda, especialment pel reclam d'uns toms del condicionant tècnic. Un tram d'un recorregut que tampoc hi ha caps tres toms a tot Catalunya, amb la dificultat i la destresa, no?, que han de demostrar cavalls i carreters en aquell moment. A banda del pas pel nucli històric de Valls a l'últim tom, els Tres Toms de Valls també destaquen per la qualitat dels carros que s'hi exhibeixen, entre ells la col·lecció de la Societat de Sant Antoni de Valls, preparada ja pel seu dia gran. La màxima expressió d'aquesta és el carro gran de Traginers, el més gran de Catalunya, o els carros de Bocois. Enguany s'hi en afegiran de nous. Tenim dues novetats restaurades per un soci de l'entitat, que és el Joan Guasch, el Xolo, que enguany ha restaurat per uns companys de Calafell un carro de caixes, que també s'estrenarà enguany, els Tres Toms, d'aquí de Valls. També tindrem un carro de bombers amb el seu carretó al darrere de la Manguera, que també és tot original. Els traginers esmorzaran als molls de l'estació 9:45 del matí abans de sortir 2 hores més tard per iniciar els Tres Toms a la Font de la Manxa sobre les 12 del migdia. Durant el segon tom, les cavalleries i carros més petits passaran per davant de l'església de Sant Antoni per rebre la benedicció abans d'afrontar el tercer i més espectacular tom pel cor del barri antic. Enguany, els assistents podran comprar tortells de Sant Antoni durant la celebració en un carro que acompanyarà la comitiva i que s'ubicarà a Sant Roc durant el segon tom. En total, el gremi de forners prepararà 300 tortells per l'ocasió.